semàfor està vermell. Nosaltres ara hem de parar. Llavors quan parem, perquè tenim el semàfor en vermell. Això vol dir un perill. Mira, veus, ara ja s'ha canviat. Quan es posa verd, es posa taronja, vol dir ara amb precaució. Amb precaució que vagiris. Mira, ara torna a estar vermell, perquè ara passa ell. Te'n recordes? Ara està passant el trenet petitó, que no porta persones. Saps que la meva pupa del semàforo es posa de cua taronges per filar? Doncs aquí, blava. Wow, ja podem
és igual, ja anirem a parir el civil. I el que ajudem a parar l'infern... Ja veurem. Allà, home, Adiós, patrons. Adiós.